ja saps què vols estudiar el proper curs? El Jaume primer pot ser batxillerat, les plàstiques i escèniques. Ciències i tecnologia. Comunicats i ciències socials. Cicles formatius. D'administració. D'atenció a persones. Animació sociocultural i turística dual. També fem ensenyaments esportius. Vela i salvament i socorrisme. Per decidir millor. Vine el 9 de març a les 6 de la tarda a les portes d'Obertes. T'informarem i et resoldrem tots els dubtes. Us hi esperem!